Bona tarda, ja tornem a ser amb vosaltres. Aquesta vegada per dir-vos els llibres que han agradat més dels que s'han llegit als diferents clubs de lectura d'aquí a la Biblioteca Joan Oliva i Milà. Jo us parlaré de dos llibres que són 7 dies del llac, de la Núria Martí Constans, i l'altre del Miguel Strogoff, de Jules Verne. Un de clàssic, que ja no cal que us digui quin és, i aquest altre que és nou, que és una història que passa a Banyoles entre uns piragüistes que venen de Cambridge i fan una estada en aquesta petita ciutat. I ara us passo a l'Ester, que ella us dirà els llibres que han agradat més dels seus clubs de lectura de francès. Nosaltres, al grup de lectura, aquest any estem contents perquè hem tingut unes lectures interessants. Les primeres ha sigut la literatura franco-africana amb el Oyono, el Vieux Negre, la medalla situada en el Camerun, en la vida quotidiana, que ha estat molt bé, i després un autor que ha vingut aquí a Barcelona, que és el seu primer llibre, i és Faye Gaël, Le Petit Pays. Tracta un tema una mica, o sigui, molt dur, perquè és el genocida de Ruanda des del Burundi, vist des del Burundi. Però la veritat està, pel seu primer llibre, superben escrit i ha agradat moltíssim aquest llibre. I tu, Fanny, què ens pots dir? Doncs jo us explico dos dels altres clubs que fem a la Joan Oliva. En primer lloc el de gènere negre, que és l'Oliva Negra. Hem llegit diversos llibres al llarg del curs, però un dels que més ha agradat, també perquè va coincidir que va venir l'autor a la sessió, és Els amants d'Hiroshima, que és d'un barceloní que és el Toni Gil, que va venir a la sessió a primers de febrer, i és un dels llibres que més els hi va agradar als clubaires. És el tercer d'una trilogia centrada en un personatge, en un detectiu, que és l'Héctor Salgado, però que es poden llegir independentment, no cal haver llegit ni el primer ni el segon, són investigacions independents, i aquest va ser un dels que més va agradar de gènere negre. I per acabar, del club infantil, dels llibreaventurers, també dels que hem llegit, un dels primers que vam llegir, que també va agradar molt, va ser el Premi EDB de Literatura Infantil de 2016 del Jordi Serra Fabra, L'aprenent de Bruixot i els invisibles, que és una història de misteri amb un bruixot que dona títol al llibre, que és el professor Haggard, i un personatge que és un nen d'un orfenat que es diu Mortimer, i que hauran d'investigar, i que entre tots tres i amb els invisibles sí que demostraran la importància de la veritable amistat al llarg dels anys. I aquests són els que més han agradat aquest curs. Doncs esperem que tingueu un bon estiu i bones lectures! Bon estiu!